Decora la teva sala amb plantes. La decoració que les plantes donen a la sala és incomparable. El color verd del fullatge i el color de les flors no només l'omplen de vida, sinó també d'una gran bellesa. A més, les plantes d'interior no només funcionen com a adornament, sinó que conviure-hi a l'espai de la casa, on passem més temps, és d'allò més saludable, ja que el verd es considera un color antiestrès. I no ens oblidem que les plantes produeixen oxigen, capten diòxid de carboni i filtren una sèrie de substàncies químiques volàtils presents en l'ambient. Moltes de les plantes que veureu en aquest vídeo són grans clàssics de la decoració viva per la seva facilitat de manteniment, longevitat i potencial decoratiu. El secret està en escollir els testos adequats i col·locar-les com a exemplars únics, o en grups o alineades. Voleu flors? Les orquídies phalaenopsis us asseguren una llarga floració que pot durar 3 mesos. Per això tenen tant d'èxit. A més, hi ha milers de varietats. Si les agrupeu, n'accentuareu l'impacte decoratiu. La vostra sala és àmplia i busqueu una planta veritablement impactant? Doncs escolliu una monstera o costella d'Adam. Les seves grans fulles foradades sempre són espectaculars. Si preferiu una planta més petita, teniu la Monstera d'Andenson, que a més té tendència a penjar i ara està molt de moda. Uns altres clàssics que es renoven són els resistents i duradors ficus. Fixeu-vos en aquest ficus de cautxú de fulles variejades, que originals! També podeu escollir un espectacular ficus lirata, de grosses fulles amb cridaneres en nerviacions. És una de les plantes d'interior més valuosa i elegant. Entre els ficus més curiosos hi ha els esculturals ficus de l'Índia, que semblen bonsais però no ho són. En ells el protagonisme se l'enduen les robustes arrels aèries típiques dels ficus. N'hi ha de grandàries molt diferents. Preferiu una palmera? Aleshores escolliu una areca o una quèntia. No ho dubteu, la seva frondositat, l'alçària i la bellesa del seu fullatge no tenen rival. Aquestes plantes tan esveltes, ideals per a espais grans i lluminosos, viuen molts anys. Això sí, si busqueu una campiona de resistència, la veu carnea o cua de cavall és la vostra candidata. Aquesta planta xerofítica, semisuculenta, tolera bé la falta d'aigua. Una altra planta a prova de propietaris amb poc temps i escassa experiència és la dracena, en concret la dracena marginata. Aquestes plantes necessiten poc reg, s'adapten a totes les condicions de llum. Si voleu plantes petites i us agraden les col·leccions, res millor que les escultòriques crasses o suculentes. La seva grandària permet treure profit de testos i portatestos mínims i desplegar-los en una prestatgeria o en una taula o plantar-ne diverses en recipients plans. Entre les suculentes també hi ha el kalanchoe. És molt assequible, fàcil de cuidar i els colors de les seves flors omplen d'alegria qualsevol espai. Utilitzeu-los sols o barrejats, són encert segur. Per últim, uns cactus tropicals, els ripsalis, de llargues i fines tiges carnoses que semblen cavalleres o perruques despentinades. Són perfectes per a col·locar-los a les alçades i aprofitar l'efecte cascada. Els testos ideals per a cultivar plantes en una sala són els testos d'autorreg o hidrojardineres, que uneixen comoditat i disseny. Ara n'hi ha de moltes grandàries, formes i acabats. Estalvien la feina de regar les plantes i només cal omplir el dipòsit de tant en tant i, a més, protegeixen el terra de taques. Busqueu una hidrojardinera segons la grandària de la planta. Col·loqueu-hi al fons la peça del dipòsit, claveu-li l'indicador del nivell de l'aigua i protegiu el forat d'entrada perquè no s'obstrueixi. Escampeu-hi una capa d'argila expandida o de putzolana volcànica. Afegiu-hi una capa de substrat per a plantes d'interior o universal i col·loqueu les plantes al centre de la hidrojardinera. Premeu i regueu generosament per sobre la terra i ompliu el dipòsit.